Des d'aquest dimecres, Gironella disposa del nou espai cultural Santa Eulàlia, la remodelació de l'Església Vella. El recinte ha sofert una transformació i posada al dia necessària després que hagués quedat obsolet per acollir espectacles i actes diversos. Les principals millores han estat la instal·lació de lavabos i climatització, nous tancaments de vidres i millorar la il·luminació i el confort. El regidor de Cultura i Festes de Gironella, Lluís Vall, destacava que, sumat a la remodelació del local del Blat, el nou espai proporciona a la vila els equipaments de qualitat per organitzar esdeveniments de tota mena. Home, la gent contenta, la gent surt amb una sensació de patxoca, no? De dir, escolta'm, pues, tenim unes grans instal·lacions, no? Cada vegada Gironella doncs, es va equipant amb instal·lacions de primer nivell, en aquest cas, doncs, ara hi ha l'Església Vella, doncs, que ja compta doncs, amb aire condicionat, calefacció, lavabos, que era una gran reivindicació, millor confort, perquè s'han canviat tots els vidres, clar, cada vegada doncs, hem tenint aquests equipaments. La gent li agrada, ho troba un espai amb gust, amb qualitat, llavors aquest és una mica el feedback que estem rebent. Per inaugurar el nou espai Santa Eulàlia, l'Ajuntament va organitzar la projecció del documental La vida entre telers, sobre la vida de les colònies tèxtils de Gironella, aproximant, a través de documentació i testimonis, al món de les colònies. Bàsicament, era explicar una mica la vida i les experiències vitals que tenien la gent a les colònies. Suposo que es pot parlar de les colònies a nivell més tècnic, a nivell més històric, a nivell més d'economia, però a nosaltres ens interessava sobretot les experiències vitals de la gent que hi vivia i treballava. La idea una mica era sobretot perquè a la comarca sempre tenim molt present tot el que és el patrimoni arquitectònic i industrial que ens queda a la simple vista, però malauradament cada vegada és més la gent que no queda viva, que pot explicar una mica el que és la memòria oral, no? Llavors és la manera de poder veure videogràficament en aquest sentit, doncs de poder veure una mica el dia a dia d'aquestes persones que van viure. No? Sí que s'ha explotat molt tota la part de lectura, per exemple, hi ha molts llibres que parlen, però vivències realment doncs, personals i amb la gent que les ha vist en primera persona no n'hi havia. No? Per tant, això és un complement molt, molt, molt important per fer rodó tot aquest patrimoni industrial. La projecció va aixecar una gran expectació, fins al punt d'obligar l'Ajuntament a fer dues sessions, i és que a la pel·lícula hi han participat gironellenques i gironellencs que van viure o treballar a les fàbriques de Calmetre, Calbasacs, Viladomiu Vell i Viladomiu Nou. Tornar-ho a reviure una mica, perquè ja tinc una edat, i ho he tornat a reviure bastant. Els que hi hem participat, que jo he sigut una, vull dir, explicaves la realitat de llavors, era la realitat que hi havia. Que hi havia feina, que per tothom, i es vivia amb més calma que ara. Vam néixer i vam créixer, no, jo vaig néixer a l'Argentina, perdó, però vaig créixer, vaig venir, tenia 6 mesos i encara hi soc. I bé, molt bons records i res més. Ja hem crescut, ens hi hem criat, ens hi hem casat i continuem vivint. És una mica d'història que per durar més anys, que vegin com es vivia les colònies, que no eren tan malament, em sembla, com molta gent es pensa. És un record i, sí, sí, i val la pena per les generacions que venen una miqueta que també vegin una miqueta el que vam passar. Perquè, clar, hi ha molts que ja no se'n recorden. El documental, a més de ser un recull de la memòria oral de gironellenques i gironellencs, formarà part del fons de la Torre de l'Amo de Viladomiu Nou per ser visionat i consultat. La gent de colònia tenia avantatges.